Per a mi, el medi ambient és el conjunt de plantes, animals, persones i tot el paisatge que existeix. És el conjunt de tot. I per a mi el medi ambient és vida, forma part del nostre dia a dia i nosaltres que vivim en una localitat molt xicoteta valorem molt la natura i la proximitat a la muntanya. Per a mi el medi ambient és l'entorn, és els éssers vius que tenim al nostre voltant i també els éssers inerts, i és molt important per a mi que sostenim com està tot, que no vaig a empitjorar. Para mí el medio ambiente es muy importante, es fundamental para nosotros y para el futuro, para els fills de nosaltres i nets. A mi el medio ambiente és els animalets, cuidar els animalets i la natura. Per mi el mig ambient és la vida que ens envolta. Sense el mig ambient no podria tindre la vida ni existiria. N'hi ha que cuidar-lo perquè es mantinga bé i poder viure tots en salut i bé. I per a mi el medi ambient és cuidar del nostre entorn per poder aprofitar i gaudir del nostre entorn i natural. El nostre principal objectiu seria el de cuidar-lo, protegir-lo i fer que les generacions pròximes puguem disfrutar d'un medi ambient en unes condicions millor de les que nosaltres hem recuperat. Para mí el mig ambient es lo más importante. Y hay que cuidarlo y hay que reciclar, és per la salut de nosaltres. A més d'això, que es pot aprofitar, podem fer-ho molt bé perquè ho tinguem ple de contenidors de totes les maneres per a poder posar en cada lloc el que toca. Així és que a fer-ho possible per una vida millor.